el tifosi menys amargat i l'aloncista més sensat, amb els peus a terra, us presenten Escalfa Rodes, el podcast del gran circ del motor en català. Bon dia, bona tarda o bona nit, tot depèn de quan ens escolteu. Som Quim Gómez i Piel Martínez i això és Escalfa Rodes, el podcast de Fórmula 1 català. Seguim poquet a poquet. Seguim amb el nostre ritme, fent cosites, sí. És que aquí estiu diu fem Silverstone, coses. sí. Terrible. Farem avui prèvia d'Hongria, no, al revés, No. post Post-d'Hongria. prèvia de Bèlgica o Spa, com Spa. vulgueu. Parlem d'algunes notícies així com que Notícies ja vam importants, fer. n'han sortit importants. Sí, com que vam fer la setmana passada, rotllo, són notícies que no són molt de coses d'actualitat de la Fórmula 1 com a tal aquesta temporada, Són notícies que han però sortit són ara coses per rellevants. futur. Sí. Rellevants. Pel futur i del passat també Sí. interessants. Així que... Tanoques. Arrenqueu salveu motors i prepareu-vos per per agafar escalfar rodes. rodes. Vale. Vale. Vinga, Vial. Vale, començarem Oli. amb l'esprint de notícies. Avui portem més o menys dues notícies importants, a part de que el fin de passat el PIN va tornar a fer doble DNF, perquè això és que el mongòleg ja... Ui! Massa piano aquí. Controlat. El PIN, si féssim mongòleg cada setmana, és que seria com mongòlegs al PIN, tio. El mongòleg al PIN, setmana 1, setmana 2, setmana 3, setmana 4. Sí, no canviaria. Van fer una volta i mitja i es van estampar. Aquesta, fan no res, ha parlat també Otmar Szafnauer, Sí. el Sufufufu, Sí, de que, Peter de que Alonso és que era molt vell, que els seus dos pilots, que sí que és cert que era campió del món, però els seus dos pilots han guanyat carreres. Buah, no direm com, però gràcies Alonso. Bueno, Sí. l'altre Gasly, jo què sé, perquè era un altre Tauri. Hamilton la va liar, va ser una carrera divertida, Leclerc quasi es mata, bueno, Sí, va passar jo què sé. cosetes. A Monza també va guanyar Daniel Ricciardo amb un McLaren, saps? Sí. O sigui, passen coses a Monza. Però... Bueno, puta Alpine. Puta Alpine, sí, això. És el mongòleg, diguéssim, entre cometes aquest ja. Ara passarem a notícies. Notícies, vinga. Com va passar l'any passat ja, s'han estat investigant els temes de límits del coste pressupostari, del límit del pressupost, i s'ha donat l'ok provisional a 7 equips, però vol dir que hi ha 3 equips que són sospitosos d'haver-lo incomplert. La cosa és, quins equips seran? Epa. Red Bull, que van fer un coet? Bueno, clar, perquè aquests no són els d'aquesta temporada, són els de la passada o la Sí. següent, són els de 2022, no? 2022. Vale, doncs la temporada passada. Jo crec que un d'aquests serà Red Bull. Segurament Red Bull, perquè han vist que la penalització no és molt bèstia, per tant, Sí. L'altre jo crec, no sé, jo li posaria Ferrari. tullits. Tullit, sí, perquè són així de bobos que es poden haver oblidat d'algú. I l'altre Aston Martin, perquè Aston la Martin millora segur. que van fer, jo crec que es van patar bastant el límit Aston Martin pressupostari. segur. I, ojo, que estan plantejant-se posar Més penalitzacions en esportives. punts. Vale. L'únic que, clar, si penalitzen en punts, Haurien d'haver penalitzat abans. sortirà sí. Mercedes dient, però que nosaltres vam perdre. Sí. Per culpa d'això. M'he passat una mica de frenada, Bueno, però bueno. mentrestant estem aquí corrent el circuit d'Spa, que és el d'aquesta setmana, Sí. perquè us aneu acostumant una mica i ja trobareu punts bastant coneguts, ja que és un circuit mític, llavors aneu veient de fondo això, Crec que m'ha posat amb pneumàtics durs, almenys pel dibuix. la ratlla blanca, sí. Però com que és a Seto Corsa i No crec que sigui molt. És a dir, Mira, aquesta vista segur que la coneixeu. és maca, Aquest any serà diferent. Sí, Aquí la caseta aquesta ja no hi és. Oh. És una grada. Bueno, més gent aquí. Vinga, a veure, és... Una altra notícia, i la segona d'avui. Com sabem, 2026 ventren noves regulacions. Que emissions zero, polles en vinagre, les coses aquelles de perroflautes que diuen. Llavors... no sé, entre aquestes noves reglamentacions hi ha aquí, no sé com s'han filtrat o no sé si algú se les ha fumat i se les ha inventat, 3 de les suposades mesures que entrarien en aquestes noves reglamentacions. La primera, en comptes de 8 marxes, els cotxes tindran 6. No sé per què exactament, si no necessiten tantes, si els cotxes elèctrics poden tirar menys marxes. Suposo que el que farà és que siguin menys complexes les caixes de canvis. I que faci més soroll de... Revolucionaran més els motors
per tant faran més soroll, efectivament. Podria ser divertit, això. I a part és això, el que volen fer és que el motor sigui com un generador. Sí, perquè és el segon punt. Aquí ho diuen. Els cotxes hauran de tenir només 30 quilos de combustible. Ara en tenen 110, És això, és menys d'un terç del que tenen actualment. És quasi un quart del que porten avui en dia. Llavors això és un canvi bastant semao respecte a això, que has de fer uns motors molt més eficients, molt més potents elèctricament, que això farà canvi, a part que farà que els cotxes siguin molt més silenciosos. Haurem de fer allò que fem les bicis, de posar l'ampolla, de fer... No, diuen que faran més soroll. No sé com ho faran, és molt raro, perquè 30 quilos de combustible és molt poc. Aviam, en quin moment has vist un Prius que faci més soroll que jo que sé, que qualsevol carracó de gasolina? Que una 49. Que tu corrent. Que una puta 49, sí, saps? I una 49 té un motor així, que el tires amb una mà i se'n va a tomar por culo, però fa més soroll que un Prius, llavors. Com a elèctric, i fer molt soroll no... Però és que no serà 100% elèctric, és que no sé com funcionarà, és molt raro. És un híbrid fumada, jo que sé, s'han fet 4 porros a la FIA i han dit, ui, sí, no sé què, sí, molt soroll, farà pum, tindrà petardos a darrere o alguna cosa, aniran tirant-se coets entre ells, jo que sé. Hòstia, seria divertit, Una guerra de coets. I el que li tiri primer el cockpit guanya. I que el traje no fos ignífico, que el traje és amb alcohol i si el que prendes anar de la corrent. Seria una fumada. Una forma de fer la Fórmula 1 entretinguda un altre cop. Roman Grosjean tornaria. Ojo, Grosjean té experiència amb això, que està curtit. Tejido cicatricial ja per les mans i tot, aquest home ja... Uf. I última mesura ja, també és que clar, són coses de les que la gent s'ha queixat. I els cotxes no fan soroll, que si no sé què, els perroflautes diuen que volen que hi hagi menys emissions. Llavors, l'última, que la gent deia que els cotxes siguin més petits. Perquè, clar, comparar els cotxes d'ara, els cotxes d'ara hi ha molta més mida i això dificulta, a part de com que fem ara la festa dels circuits urbans, pues se suma tot. I això dona menys adelantaments, més polles amb vinagre, i bueno. Diuen que escurçaran la distància entre les rodes de davant i les de darrere 30 centímetres. No és molt, però bueno, és un principi. Això no hauria de fer obligatòriament que el cotxe fos més curt, però segurament farà que el cotxe sigui més curt, no sé. Sí, és a dir, no és un motiu pel qual, és a dir, poden fer un aleró de 5 metres de llarg, saps? Sí. És a dir, farà que la distància entre eixos sigui més curta, per tant, en teoria, hauria de ser més petit el cotxe. Sí, però bueno, això serien 3 de les mesures. L'altra també... Que s'han filtrat. Sí, que no sé si són veritat, també, o si són invent, no sé. Però, a veure, que funcionin, jo que sé, perquè si tant que diuen no, hem optimitzat el calendari, van treure l'altre dia el puto calendari 2024, vale, que sí que tens grups de carreres de mateix puesto, però de cop et fiquen... Però entre setmanes, sí, sense carrera, per tant, tornaran a fàbrica i llavors tornaran a marxar... Sí, allà pim-pam, anar tornant. I dius, tio, però que esteu bobos, i llavors de cop et fiquen, incursió en Aràbia Saudí, vinga, fiu! Track limits però bueno. Track limits... No passa res. Si ets Checo Pérez, fan track limits. Track limits, ja està. Fora. Has dit que és igual? Doncs hem sortit per fora. És més complicat, no, fer aquestes curves en aquí a l'Assetto Corsa que el Fórmula 1. Jo el Fórmula 1 com a mi me'n recordo que les feia molt fàcil, aquí fent quasi flat out. Sí, que és més complicat, perquè aquí... Adiós. Quasi em faig un Russell. Aquí és més complicat perquè... És més realista. Sí. Ui. Ja sap més que és Checo Pérez. Bueno, i fins aquí les notícies. L'altre de que Ocon és un tomàquet no és notícia, però mola introduir-ho sempre en un sprint de notícies. Vale. Ai, mira, Ocon. Trompeo. No. He fet millor que Ocon, perquè he continuat a pista. Salvando aquí. Vale. Alpine, fitxeu-me, fills de puta. Que sóc millor que els vostres pilots. Bobos. Diu, i a més no és francès. Mira. Paradíssim. Quasi em mato. No hi ha hagut track limits, aquí no hi ha hagut track limits. No. Vale, passarem al post del Gran Premi d'Hongria. Aviam. Vale. Hem sortit més o menys bé de les xuts. No toquem mur. Fem... Aquí el Ruiz Radillo el més recte possible. Uah.
Oi, aquesta recta d'aquí fa molta gràcia, em recorda quan Pérez i... Ai no, Pérez no, Verstappen i Hamilton es pagaven. A mi aquí les coms em recorda a Hamilton volant. És que també això, i Alonso dient "He only knows how to drive starting first", no sé què, insultant-se. "We had a mega start", l'any passat. Sí. Bueno, començarem a recordar el Gran Premi d'Hongria de la setmana passada. Ojo, remarcable, Daniel Ricciardo, primera carrera, va quedar 13è, en comparació amb Tsunoda, que va quedar 15è. I se'l van portar per davant a la primera curva i va ser qui va xocar amb els dos Alpine. MVP. És a dir, que Joe se'l va portar per davant, Sí. i ell es van portar per davant els Alpine. Driver of the day, driver of the day. Que Chucho Pérez, driver of the day, aquest home, sisplau. Va continuar la carrera i va quedar per davant del seu company, que en teoria era el Master Tsunoda. Sí, que clar, el fiquen al costat de Debris i joder, Master Tsunoda i Sensei, polles amb vinagre i el que vulgui. Però clar, el fiques al costat de Daniel Ricciardo i ja dius, bueno, és Tsunoda, Novita, jo què sé, sí. Doraemon... No, perdó, he sigut racista, això. Però... Aviam, començarem amb el top 10. Perquè més enrere tenim, bueno, Sargent, tota la gent de sempre. Hi ha aquí Alfa Tauri, els dos Alpine, els dos Williams... Recordem que Alpine deien que volien lluitar pel ser el segon cotxe, que per què no ho haurien de ser, que podien lluitar tranquil·líssimament amb Mercedes, Aston Martin, Ferrari i tal. Porten dues carreres. Està passant-los al revés que a Aston Martin. Sí. Poden tenir molts desenvolupaments tecnològics i tot el que vulguin, moltes millores, però després els pilots no acompanyen i tenen mala sort o són toyacos, el que tu vulguis. En canvi, Aston, els pilots, bueno, com a mínim el nano, Stroll, si es vol enxufar les mans algun dia, se les enxufa, però el cotxe se li està quedant tractor John Deere, que el farà undercut el pròxim dia a la grua del safety car, jo crec. Ojo que John Deere tenen el tractor of the year, Ojo. I un Lamborghini, un tractor Lamborghini no era, també? Sí, existeixen tractors Lamborghini. Perquè és com va començar l'empresa, no? Fent tractors. Però és això, és a dir, John Deere tenen el tractor de l'any, Bueno, ojito. Que és com dir que és, jo què sé, Messi. També. Bueno, que no són poca cosa. La fumada de l'any comença amb el top 10. Stroll, 10è. Alonso, 9è. No s'han xingau. Ara això ja recorda, això em recuerdos de Vietnam de l'any passat, altres coses. Torna a ser el que recordàvem l'any passat Aston Martin, jo crec. Comença la debate de no sé que les millores que porten prometent molt temps no arribin, es complica. Per Zandvoort en tindran, de fet n'han portat ara, però són petites. Coseta, són petites, òbviament. Comparat amb els altres... Però és que pensa que van saltar de ser el 7è cotxe a ser... El segon. Sí, i això els altres faran prou les piles. I han rendit bastant. Sí. És a dir, han aconseguit els objectius completament. Era un espejismo, sí. Però, bueno... Clar, els altres s'han posat les piles ara, òbviament. Han recuperat, bueno. Els hi queda poc per pillar-los, els McLaren i els Ferrari, en el Mundial de Constructors. Sí. I Hamilton està a 6 punts de superar Alonso com a tercer pilot del Mundial. Com no es posin les piles, això s'ho fan. Però és que passa una cosa, que segurament s'estan centrant més ja, encara que diguin que no, en el cotxe de l'any que ve. És a dir, ells ara mateix han complert completament els objectius que tenen. Mare mia, que fina, tio. Sí, han fet bones coses, han millorat molt la posició, això millorarà els diners per l'any que ve. Exacte. I, bueno, poden centrar-se més. Llavors, després Aston Martin, encara que estigui anant pitjor, estan anant bé. Era el seu objectiu. Sí, diguéssim, vam començar tots, buah, però clar, compares amb els que venen després, que 8è Sainz, 7è Leclerc, era la carrera que van tenir aquests dos i les putes liades de Ferrari. Puta Ferrari. Sí. Fent Carlos Sainz de segon pilot ja s'ha confirmat, perquè van deixar passar a Leclerc, fent undercut, coses fees, que després van liar-la fent una mala parada. Fent undercut perquè, literalment, Frederic Vasseur va dir, i ho va reconèixer, és que l'havíem liat amb la parada, per tant, creiem que li devíem tornar-li la posició, i és com, senyor, però que esteu quedant 7è o 8è i us n'aneu anat encara més enrere. Després, 6è, Russell, 5è, Piastri, 4º, Hamilton, i entrem al podi aquí, però
Ojo que, vale, els dos Mercedes s'està veient que el W14 amb pontones funciona bastant i cada dia es veu millor, les millores aquestes té més rendiment. És que Mercedes són uns genis. Són molt bons, aquesta gent. I McLaren està tornant a ser un bon equip. Ojo, això, a més Piastri s'ha vist que realment és un bon pilot i que el tio condueix molt bé. O sigui que Alpine triplement mancos per deixar-se vendre aquest xaval. Troleada del Nano i de Weber era, no? Va, sí. Era Weber, no? La gent. Weber. Uns grandes. I ojo aquí, ja entrem en el top 3, en el podi. Número 3, Pérez. Ha descobert el botó per encendre el coet. Ha descobert que té el botó d'anar ràpid. Però que sí, va passar a Q3, però és que el senyor va quedar com 7è o 8è a la quali. Va quedar fatal. La quali... Ojo, la quali d'aquest home, Pérez 9è, va començar 9è, sí. Però clar, és a dir, amb un Red Bull estant 9è, collons, com no m'arribis al podi, sí. és que te'n vas fora de l'equip. Clar que va ser Driver of the Day perquè, tio, és que és això. Però és que no hauria de ser, és que no hauria de ser. Ho compares i dius, vale, aviam, la vegada que ha passat això... Fots una remuntada de puta mare, doncs... Verstappen, a principi de temporada, començant 15è, en la meitat de carrera ja anava segon, que ho va dir el Nano, amb 25 voltes el tinc aquí. I així va ser. Ui, no et moris. No. Jo diria, res remarcable. Encara no tinc pensat això. Després de vacances potser sí, quan comenci la uni. Però, encara no. Després, 2, Norris. Puto amo, ja no hi ha altra forma de dir-ho. Aquest home que guanyi una carrera Norris, ja. futur campió del món. Tinc ganes de que aquest home guanyi una puta carrera ja, tio, t'ho juro. Passo a Ferrari i em torno a McLaren. McLaren, sí. Tornem tots a... Sube la McLareneta. Poca conya que m'aixeco i em vaig a treure la gorra de McLaren. I tinc samarreta també. Full hooligan de McLaren. I, com no, primer, sorpresa. Wow. Verstappen. Va fer rècord 12 victòries consecutives. Ah, no. Red Bull, 12 victòries consecutives. Ell em porta 7. 8. 8, ja? Jo diria que 8. Pensava que eren 7. Que bueno, que igualment la que no ha guanyat ell l'ha guanyat Pérez. Les dues que no ha guanyat ell les ha guanyat Pérez. Sí, llavors, pues, per eso, jo què sé. A part de guanyar es van dur la volta ràpida, també. Fastest pit stop Red Bull, també. Que no va ser Verstappen, va ser Pérez. 1,98. Ojo, perquè això és flipa, és com en plan visto i no visto. Sí. I bueno, el que hem dit, Driver of the Day, Checo Pérez. Perquè jo què sé, no sé qui polles va votar això. Potser es van ficar els mexicanos allà tots a fer raideo de vots a Checo Pérez, però no sé, jo hauria ficat lo mismo. Trainer com estava quali. Driver of the Day, Leclerc sens dubte. No. Però potser Norris sí que... fatal. Driver of the Day Norris jo hauria ficat. Vols que fem una paradeta a boxes? Bueno, nosaltres ja no ho veiem aquí la prèvia, una mica al circuit. I bueno, un altre aquí m'ha acabat... Bueno, digue'm... Fes un spoiler de prèvia, digue'm els pneumàtics que hi ha, que posarem els teus. Ui. Vamos a ver. Era aquí, sí. Anem a veure, són... Ai, que no lo veo. Ai, bien. C2, C3 i C4. C4. Els C4 són els més tous que tenim aquí. Bueno, són els tous. Si li poses C5, estaràs passant. Els C4, vale, sí, posa'm el C4. Sí. Llavors... Litres... 0. D'aquest gran premi, una mica... 3x2 i 3 guanyadors. 3x2. Jo els tinc molt clars. Com a equips, jo diria Alpine, Ferrari i Aston Martin. Vale. Aston, bueno, s'ha confirmat perquè Zandvoort era un circuit que els havia d'anar bé i ells deien, no, ens agafem... A Zandvoort porten millores. Perdó, Hongria, sí. Hungaroring. A l'Hungaroring deien, no, aquest hauria d'anar bé, no sé què, curves lentes, polles en vinagre, és un tractor. Llavors, pues, s'ha vist que s'han de ficar molt les piles, s'ha confirmat. Aquesta és la confirmació que s'han de ficar les piles amb les millores o que es queden enrere per lluitar pel segon, tercer o fins i tot quart puesto del Mundial. Alpine, bueno, no sé què més dir, a part de que són Alpine, van durar una volta i mitja i després es van retirar, pues eso. Ojo, animació. Qué fino, pero això que guapo, ¿no? Madre mía. Venga, afuera, chavales. Quan ha durat?
Està bona volta, Sí, sí. Ai, bona volta, bona parada. Bona parada aquí, madre mia. Millor que la de Leclerc. Confirmem que tots els pneumàtics són igual, amb el color blanc. Vale, no hi ha diferència. És el C4. No tenen la registre de Pirelli. Millor per ells. Llavors, a l'altre perdedor quins eren? Ferrari, sí, òbviament. Perquè són uns vials. Alpine, Ferrari i Aston Martin. I Aston Martin, sí, completament. Després guanyadors. Ricciardo de moment? Sí, Ricciardo. No, Checo Pérez, que polla Checo Pérez. Perquè va quedar bé i va aconseguir sumar punts que... Però que havia de ser segon. Va fer pena, però jo què sé. Checo Pérez, si no és segon... És que fa pena, no? És que si guanyador Checo Pérez només pot ser si guanya la carrera. Sí. Si queda segon, és el que li toca. Sí, no? I si queda per sota, està malament. Doncs canviarem. Pérez per Daniel Ricciardo. Això, cosa que diria Helmut Marko, Horner de la meitat de Red Bull. Doncs m'afegeixo ja en això. Ricciardo es va veure que el tio, tot i pujar-se a l'Alfa Tauri, bueno, bones sensacions, no sé, vale que va quedar 13è, però què t'esperes pujat a l'Alfa Tauri, saps? Va quedar millor que Tsunoda, que porta temps aquí una mica ja, i ja s'ha vist que el tio condueix bé i tal. Bueno, no condueix malament, però el Ricciardo s'ha adaptat ràpid. Sí. Aviam, pot ser que hagi tingut sort aquest Gran Premi, i que el Gran Premi que ve... que el Gran Premi que ve quedi Tsunoda per davant, però bueno... S'estigui barallant Ricciardo amb Sargent, no sé. Donem-li temps. I, aviam, un altre guanyador, McLaren, s'ha vist que porten una tendència ascendent molt bona, que si segueixen així, trigaran poc en atrapar Aston Martin i a ficar-se a lluitar per posicions en el campionat de constructors. Cara corre molt, això. Cara corre molt. I, aviam, i un altre guanyador... Què diries tu, guanyador? Mercedes, perquè han avançat a Ferrari i a... Sí, pot ser. I a Aston, no? Sí. Bueno, un altre perdedor que havia de dir. El trofeu de Max Verstappen. Va haver una aliada, a part de què? Un puto trofeu que fan, que no és una cosa de xapa allà, que és resistent, era una puta tassa de ceràmica, bueno, un botijo, lo típic, com ficaries les cendres d'algú que és mort, jo què sé, tio. Que es veu que costava com 30.000 o 40.000 pavos, 40.000. Fet a mà, que tarden 6 mesos. 6 o 3 mesos en fer-los, una puta locura. Una vasija de ceràmica totalment allà ficada a la repisa del Verstappen, de primer. Va el Norris, fa allò amb el xampan de pumba! I fa, al terra, i es trenca sencer, i dius, madre mia! I bueno, pues... que li haurà de pagar o ara té un trofeu personalitzat? Sí, li fan de nou, això ja s'ha confirmat. Sí? Sí, li fan nou, s'ha confirmat. I haurà de tornar a l'antic o què? El reciclaran? No ho sé. Encara que siguis de plàstic, si no ets en vas al groc no hi aniràs. Puto vial. Però, bueno, no sé si el recicla o no sé si el queda, suposo que... Això un museu. Se'l queda, circuito i museu Fernando Alonso. He d'anar un dia d'aquests. Algun dia d'aquests. Quan me'n vagi... Una escapadeta. No, però quan me'n vagi de vacances, que vaig per allà... Sí? L'escapadeta és 1h45, des d'on estic, però millora de les 6 o 7 que tenim ara... Sí, menys cara serà. Era una de les autostades que tinc pendents. Mínim. Sí. Unes voltes al circuit de Cars ja no sé, però anar a mirar el circuit segur. Bueno, anar a mirar el museu. Llavors, quina mena estava dient jo ara? No sé, ja desvario tant. Desvaries molt. Sí. Va, me voy por las ramas. Ojo, baixem un segon i mig quasi, A les rodes aquí, madre mía. Es nota, aquí. Es nota. Assetto Corsa millor que Pirelli, fent les diferències entre els pneumàtics. Estem una mica lluny encara, les voltes són un 1.40... Anem a veure la volta ràpida. Hem de fer la prèvia, també, aviam. Sí. Així com 1.46. 1.46? Hòstia. Doncs llavors estem a menys de... Vale. Estem a menys de 10, Aviam, que jo m'estava anant aquí per les rames, sí, moltíssim. I ets tu qui tens pressa, jo no tinc cap pressa. Aviam, portem 23 minuts, ni tan mal. Vale, canviarem del post a la prèvia. Aquí, un pantallazo rosa així. Piau! On i això? Sí. Directe. La prèvia! Vale, comencem. Gran Premi de Bèlgica. Circuit de Spa-Francorchamps, o sigui, n'és d'introducció aquest circuit. Els toiacos de la FIA o de Liberty Media volien canviar-lo perquè no els hi pagaven suficient. Però si treuen aquest circuit per ficar-me un altre circuit urbà de merda, jo què sé... No, havia de ser aquí a l'AMI, però de moment no serà. Bueno, si no fiquen un altre circuit urbà i mantenen Francorchamps Spa, jo estic content. Però bueno, comencem.
44 voltes, és una de les menys voltes del campionat, no? Perquè... Sí, són 7 quilòmetres amb 4 metres. Era això, 7 quilòmetres amb 4 metres. Com me la sé? Distància de carrera 308,052 quilòmetres. Una mica més de lo normal, normalment són 306, 307, però bueno, entra dintre lo normal. Sí. Últim guanyador. Oh, sorpresa, Verstappen. Qui ho hagués dit? Sí, última pole. Oh, Verstappen, amb una volta de 1:43,665. 10 segons menys del que està fent-se ara, més o menys, però no passa res. Aquí estem. A piloto con más victorias. Vaya puto enfermo, Schumacher. 6 victòries. És una barbaritat. Joder. És que era molt bo aquí. I de fet va ser on va guanyar la seva primera carrera la segona temporada que va córrer. Hòstia. El 90... Que barbaritat, el 92. Em sembla. 91-92, sí. I vuelta ràpida. 1 minut amb 46 segons amb 2,86 mil·lèsimes de Valtteri Bottas. Com? Que cojones, sí, el 2018. Quan tenien cotxes il·legals, bàsicament. Completament. Tenim 3 zones, no? 2 zones de DRS? Dos. Aquí on estic i a la recta de meta. Sí, a la recta com més principal, més llarga que hi ha. A la recta de meta, que és molt curteta. Òbviament 3 sectors, com de normal. 19 corbes. Bueno, ni tan mal, n'hi ha més curves, però bueno. Ai. Compostos de rodes, com que és un asfalt de circuit, ja veieu que això no és puto urbà, tio. Això és un circuit com Déu mana. Sí. C2, C3 i C4, o sigui, les tenim ni a l'extrem dels tous ni a l'extrem dels durs, estan entremig, així de ver. Però clar, són Pirelli, potser decideixen que s'ha de fer un testing, obliguen algú a portar unes rodes rares. No sé, seran melones. Aviam. No té telèfon de merda. Hola, vale, did something go wrong? Sí, que no ha girat el puto telèfon. Ja funciona, vale. Sí. A veure, aquí veiem molta curva ràpida i molta recta. Bullshit. I el segon sector molt revirat. Necessites molta aerodinàmica també. Per tant, però és això, també tens molta recta. Per tant, ojo. Red Bull li traurà 1 minut i mig al segon. Així te lo digo. Llavors, dintre dels paràmetres que el circuit li demana als cotxes. Potència, 9/10. Cal que el teu cotxe vagi molt ràpid. Són molta recta, molta curva ràpida, el cotxe ha d'apretar-li molt fort. Aerodinàmica, bueno, com que era això, no hi ha tantes curves, no hi ha tanta cosa així, un 6/10, menys important. Després, adelantaments. Mira, un 7/10, no és ni el dia que veuràs més els adelantaments ni el que menys, així de mitges. Però veuràs un circuit que és maco de collons. Sí, això sí, és molt entretingut. Frenos, 8/10. A no ser que siguis Zhou Guanyu, que llavors fiques un 3/10, un 2/10, no sé. Però bueno, i DRS. Hi ha 2 zones de DRS, una bastant llarga, amb la recta principal que acabem de veure, bueno, amb la recta que acabem de veure. Sí. Aquí hi ha un DRS, llavors s'ha d'aprofitar. Perquè més ben t'espera aquí la xicana aquesta. Tens cosites que és un 9/10 de DRS. O sigui, si no l'aprofites, ets un triaco. I bueno, mira, aquí tens aquest tros que està tot guapo. Aquestes curves... Són maques. Sí. Llavors, millores aquí, no sé, no... No sé si algú porta alguna cosa, la veritat. No he vist massa. És que estic aquí fent classes d'anglès. Jo, estic anant a English classes. Avui ha sigut l'últim dia de casa, el loco. Bueno, no, demà. Però demà són 4 hores que les farà bé aquí. Demà joc lliure 4 hores pel matí. Vinga, nens, no em toquem els collons. Jo és que avui i demà tinc examen d'anglès. Hosti, duro. Estem a juliol, examen d'anglès. Si em ve algun nen li diré, aparta, però flauta, que llego tarde. I em tancaré el vàter a dormir. No, home, no, vial, això no. Això ja ho ha fet altra gent. El curro no seré el primer, però no ho faré. Llavors, això és la prèvia, més o menys. Aquí tenim. El circuit l'hem vist molta estona. S'ha de comentar que hi ha reformes al circuit. Hòstia, és veritat que més fan sprint, tio, que bo. Hi ha sprint. Sí. Però a part, deixa'm comentar això. Reformes, on han ficat canvis, aviam. Mira, aquí veus, quan te n'anaves llarg... Hi ha sortida, no? Tot això... Serà grava. Ara es grava. Ara es grava! No més track limits, grandes. Perquè això, tio, com el... I no només això. Sí. Com sabem,
Spa és un circuit que té una curva una mica perillosa, aquesta d'aquí. Sí, aquí s'ha mort algunes persones. Sí. És grava, també. No és grava, perquè grava seria molt perillós. Sí, no? Però tot això ho han tirat molt més cap enllà. Tan cap enllà com que la caseta que veiem aquí a l'esquerra, aquesta caseta no existeix. Vale. És a dir, qui vivia aquí li han dit, fora. Fora! Bueno, no aparta, perro flauta. No sé si hi havia algú. I llavors tot això d'aquí ja han fet graves. Guai. Està bastant bé. Llavors, Emissió 0 2030. Que ens carreguem un tros de bosc. Sí. Així és. Bueno, hi ha molt bosc aquí, Sí. Llavors aquí, a part, segurament, no recordo com era exactament, però per aquí veureu com una recta que surt una mica més cap aquí, fa com una curva més per aquí, diria, ho dic molt de memòria, que és un traçat que han fet com per motos. Sí. No recordo exactament com era. I on sí que es veurà bastant més el canvi, vamos, crec que l'any passat encara no hi era, no ho recordo, sincerament, perquè fa un any ja, per tant, aquestes coses moltes no les recordo. Aquí han fet una altra curva, que aquesta no és dels de Fórmula 1, l'han fet per aquí, tot això és asfalt, ara, diria, que també és per motos. Tot el més, en principi, hauria d'estar igual. Ojo Hamilton que no la retalla, llavors aquesta curva, si és asfalt per dins, Ojo. Desconfia. Bàsicament això. Aquests serien els canvis del circuit. Bueno, a part, el canvi del cap de setmana, sí. Com has dit? Divendres, FP1 i quali per la carrera de diumenge. Dissabte, sprint shootout, o sigui, quali pel dissabte i l'esprint per la tarda. I diumenge, la carrera i, bueno, aviam, cosites. Un altre show de Red Bull, acumular punts. Llavors, literalment, ja encadenarem ara aquí la prèvia amb els triples. Vinga, fem els triples, entrant lentament, que faré parada de boxes i intentaré fer una volta concentrant-me a segon. Vinga, busca-ho. Aviam. Que ho tens tu. Aquí, sí. Previsions. Per la quali de divendres, o sigui, la quali de la carrera de diumenge. El Quim ha dit que en primera posició comença, o sigui, la primera línia tenim Verstappen en primera posició, juntament a Norris. Ojo aquí la primera curva, perquè pot sortir la cosa risses. Aquests dos es respecten molt. Sí. Són molt amics. Bueno. Però Verstappen, sí, s'està barallant per la primera posició. És un perro rabiós que fa... No. Amb Norris es respecta. Si no és Hamilton, té respecte. Sí. És Verstappen racista? No serem nosaltres qui ho digui. Jutgeu vosaltres mateixos. Pilots blancs, amics. Pilots de color. És que a sobre Norris té nacionalitat belga. Ui. I el Verstappen li cau bastant a prop, Bèlgica. Sí. I no sé si té algú de belga, també. No ho sé. Bueno. I després, darrere de Verstappen, o sigui, clar, la parrilla. En tercera posició, Russell. Jo dic Russell. Sí. Jo aquí ha sigut molt semblant. He dit que la quali serà també Verstappen, Norris, i en comptes de Russell, Hamilton, tirant de perro viejo aquí. Más sabe... En recordo que aquí Russell va fer podi amb Williams 2021. Que la quali va fer segon, amb un Williams. Más sabe perro Sánchez por perro que por Sánchez. Pues ya más sabe Hamilton por viejo que por Hamilton. Llavors... Ara, l'altra quali. Però és la quali per dissabte, o sigui, la quali per l'esprint shootout. Poca conya que d'aquí sortirà potser disseny de samarreta. Más sabe Hamilton por viejo que por... No. Foto Hamilton. Ai, continua. Verstappen primer. Ui, aquí hem canviat. I en comptes del britànic amigo, que és Hamilton... Ai, no, que és Hamilton... Lapsus, no. El britànic... El britànic... Torna enrere. Tornem a començar. Sí. Aquí les coses són semblants. Aviam. La quali del dissabte, o sigui, l'esprint shootout. Per com es sortiran a l'esprint. El Quim diu que qualificaran Verstappen primer, Russell segon i Hamilton tercer. Norris s'ha anat fora, el nostre amigo no està. No ho sé. Jo l'he ficat aquí. És que com que dura menys l'esprint shootout, hi ha més possibilitats. Hi ha més possibilitats que se'n vagin a prendre pel cul, i a sobre és un circuit molt llarg. Això sí, això es nota molt, que la volta es triga més en fer-la. Jo he ficat que primer Verstappen, segon Pérez, que ha decidit deixar de fer pena per una sessió i que li toca ficar-se les piles, i tercer Norris.
I bueno, ara ja passem de qualis a carreres. A carreres? Sí. A hòsties. La primera, l'esprint. El Quim diu que acaba... Ui! S'han fumat a Norris i a Russell aquí, eh? Ah, no, merda, que m'estic equivocant. Ai, Biel. Ui. Bueno, sí, s'han fumat a Russell, igualment. Primer, Verstappen. Sorpresa. Segon, Hamilton. Tercer, Pérez. Respectable és una cosa que em quadraria. No sé si ha passat aquesta temporada i aquest podi, Sí. però no em sorprendria que passés. Verstappen, Russell... Ai, Norris... No, Verstappen, Hamilton i Pérez. Ai. Ah, doncs aquesta temporada no ho sé. No sé. No, Després, no ha passat, diria. jo a l'esprint he dit que Verstappen primer, uau, sorpresa. Segon, Norris. I tercer, Hamilton. Pérez segueix amb les mans enxufades, intentant fer parguera barallant-se amb Leclerc. Jo què sé, que mentrestant es baralla amb els seus propis enginyers. Sí. I després, a la carrera hi ha els punts que compten, els bons punts. Primer, Qui ho hagués dit? Qui ho hagués dit? sorpresa, Verstappen. Segon, Norris. Bueno, clar, els dos hem ficat la mateixa gent al podi. L'únic que invertint el segon amb el tercer, tu i jo. El Quim diu, Verstappen primer, Norris segon. A veure si aquesta carrera no es carrega el trofeu de Verstappen, es carrega el de Pérez, seria graciós. Buah, sisplau. Llavors es pagarien perquè Norris no té tant, perquè Pérez no té tants com Verstappen. Llavors es picaria i diria, tu què fas? Tu chingada madre! I algo així. I bueno, Norris segon, molt content el senyor. I llavors jo he dit Verstappen primer, Pérez segon i Norris tercer, no sé, aquí cosites de la vida. Algun dia havia de fer la seva feina, no? Pérez sempre fa la seva feina. Verstappen sempre. Amb un colze per fora fa la seva feina. Però en canvi Pérez li costa. Pérez ha de ficar alma i cojones en no cagar-se a sobre. M'he quedat a 54 mil·lèsimes del meu record. O no tocar muro, també. Que això, bueno, important també per aquest home. Està massa acostumat a tocar balla, llavors... No. Perquè me'n vaig i començo a dir coses fees. Bueno, això serien les prediccions. A part d'això, a veure, basant-se... Poc més a comentar, realment. Sí. Acabar aquesta volteta que ja estem fent, que està maca. Ojo, que vaig baixant mig segon, eh? Bona previsió aquí, eh? Ojo, 1.52. No sé quina és la previsió del temps per Spa. Pot ploure. Ui, pues si plou... Jo tindria compte perquè han passat coses en aquest circuit amb plovents que no... Esperem que no passin aquestes coses. Sí. Però bueno. Aquí quan plou, plou. Una bona carrera, una carrera segura, però divertida, sisplau. Unes estampadites, uns toquecitos... Ai! Biel, parles d'estampadetes i... Manuel! Mira. Manuel! Què ha passat? Sigue! Mira els pneumàtics de darrere, que estan cremats. Estan calentitos, estan amb ganes de fiesta. Són com els pneumàtics de Checo Pérez, per fer una barbacoa. Bueno, però Checo Pérez... deixa el pobre en pau, que aquest home ja té prou amb ell mateix, que com per... Bueno, no, aviam, ho dic després d'haver estat-li tirant merda durant 35 minuts seguits entre ell i el Pin, tio, madre mia, un dia hauríem de comptar els insults que li tiro a la gent. Tenir un comptador, si algú s'ha mirat tots els capítols i té ganes de passar un rato aquí i risses, que conti les vegades que insultem a cada pilot. Aquí anar fent pumba, Hamilton, tic, pum, tots aquí tics. Hamilton què compta com a insult? El morenet compta? Això no és un adjectiu? No, un adjectiu pot ser un insult. Va, podria ser, no sé. Compteu qualsevol cosa que considereu un insult i llavors em dieu. Bueno, clar. Li passeu la llista perquè així aviam si afluixa una mica. Ja hi hauria la cosa tryhard, no? Que apuntar per no repetir-los, per anar fent cada dia un nou. Llavors... Jo diria per no faltar el respecte a aquestes coses. Bé, tio, el respecte... Xupa la polla. La ovación de respetable ja la té el senyor. Té els seus mundials. Per uns insults que tingui d'un fumau, no crec que li importi molt a aquest xaval, llavors... No crec. Deu estar acostumat a que l'insultin els nazis de Reino Unido, jo què sé. Segur que n'hi ha, també. Segur. Però bueno... Mira com corre el cotxe. Mira com corre. No es veuen les lletres del volant, perquè està vibrant, això. Ai, que em faig un... Oh, no solo sabe cómo salir primero. Bueno, i amb l'últim desvarí aquí, ens despedim. Xavales, seguiu-nos al YouTube, xarxes socials i tot. Aquesta setmana, quan pengem capítol, s'ha de penjar l'Insta. Sí. Important, perquè no us avisat. La setmana passada va passar. Hi ha un capítol nou penjat, per si voleu mirar-lo, a part d'aquest, que sortirà també quan el veieu i estarà penjat, òbviament. Però bueno, seguiu-nos a les xarxes, por favor, xavales.
Si voleu un merchandising to flama, tenim unes samarretes puta mare i uns polos, com aquí. Calité, mira, escalfarrodes. Aquest és premium, és premium! Aquest de moment dia encara no. Aquest només pots si tens enxufe. Pues, important. Bueno, enviar uns missatgets, aviam si considerem que és prou enxufe o no. S'ha de fer, sí, ja... Comenteu. Juzgado d'enxufe, aviam, si es pot o si no. Llavors, finalment. Ara venen uns quants dies de carreres, o sigui... Bueno, no, que va. Que va ser l'últim finde, no? Abans del Peron. És l'últim finde abans del Peron. Farem el post d'Spa, farem el post d'Spa, aviam si tu trobes el moment... Si es poden fer, sí, perquè jo ja em piro de vacances. Aquest senyor se'n va, i clar, llavors ja, si no... Es compliquen les coses. Però bueno, si no pot ell... Sí. Intentarem fer una cosa especial. Bastant risses, sí, així. Fent cosites. I bueno... Hasta aquí lo que será, va, gente. 40 minuts de desvaria i de fumades vàries. 40 minuts? Sí. Sí, 40 ben allargat, això. Mira. Jo ara m'he d'anar a dutxar, que m'he de disfressar de Spiderman.